Imprimacions magres de cola de conill, transparents i creta. Aquests són els nostres objectius d'aprenentatge. Per aconseguir els nostres objectius, seguirem aquests passos. La imprimació consisteix en la preparació que es dona a un suport verge a fi de facilitar la pràctica, expressivitat i estabilitat de la pintura, donar a la superfície major o menor absorció, color i textura, i en la pintura a l'oli sobre tela, protegir el suport de l'oxidació. Les imprimacions més compatibles amb les tècniques tradicionals en la pintura artística són de naturalesa proteica i procedència animal, normalment de cola de conill, i se subdivideixen en magres, semigrasses i grasses. Per part seua, les de naturalesa sintètica són les adequades per a tècniques polimèriques derivades del petroli. Són molt més recents en la pintura artística i es classifiquen en acríliques i viníliques. De les preparacions de cola de conill, la imprimació transparent i la creta són les més magres, per tant, les de millor absorció, encara que una mica pitjor flexibilitat si les comparem amb la mitja creta i la grassa. Són les més versàtils, ja que resulten molt afins amb tot tipus de trems tradicionals, d'ou, cera o caseïna, magres, semiresinosos i semigrassos, així com amb encàustiques aplicades en fred, encara que també s'adapten perfectament a les tècniques oliresinoses, com a trems grassos, olis i tècniques mixtes i històriques. A més, poden aplicar-se a tots els materials no plàstics i els tipus de suport més usuals, tant flexibles com semirígids i rígids, o rígids amb tela, bé siguen de paper, cartó, cotó, lli, cànem, lluita, contraxapat. La elecció entre imprimació transparent i creta depèn fonamentalment de la petjada o matís estètic. La primera, al no contenir pigments ni càrregues, reprodueix l'estètica i propietats del suport verge, que a la creta es modifiquen tant en color com en textura. La imprimació transparent és molt similar al que seria la primera fase o aparell de la resta d'imprimacions de cola de conill, creta, mitja creta i grassa. La diferència fonamental és que, en la imprimació transparent, l'aiguacola s'aplica amb una finalitat definitiva i no com una part del procés. Per tant, intentarem que tinga una major consistència. A més, la imprimació transparent té un avantatge addicional, que és la seva agilitat, ja que es pot realitzar en una única sessió, mentre que la creta ens portarà com a mínim 2 dies, repartits en diverses sessions. Aquesta pràctica està dividida en 2 parts. Primer realitzarem una imprimació transparent sobre 5 tauletes de contraxapat de 5 mm i dimensions 30 x 50 cm. En la segona part, procedirem amb la resta d'espassos per a obtenir una imprimació a la creta. Els materials han de guardar sempre la proporció i es calculen en funció de les dimensions de la superfície que volem imprimar. Per a elaborar imprimació transparent suficient per a aquestes 5 tauletes, necessitem uns 30 grams de cola de conill, preferiblement en placa, trossejada i esponjada entre 12 i 24 hores en 500 centímetres cúbics d'aigua destil·lada o bullida. Però si el que realitzem és una creta, per a una superfície equivalent, a l'anterior caldrà afegir la proporció relativa de pigment i càrrega. A més dels materials, haurem de disposar dels següents utensilis. I només per a preparar la creta, un recipient ampli on poder pastar els pigments i l'aiguacola. Quan el suport a imprimar és un llenç, per a qualsevol tipus d'imprimació ens farà falta comptar amb una espàtula colzada arredonida i caldrà passar-la entre la tela i el bastidor després de cadascuna de les mans, per a evitar que tots dos es peguen. Com a protecció individual es necessiten aquests equips.
A continuació, us indiquem tots els passos per a elaborar una imprimació transparent de cola de conill. La cola ha de ser transparent, color mel. En primer lloc, cal col·locar-se unes ulleres de protecció per a trossejar la cola embolicada en un drap. Pesem en grams la quantitat de cola i mesurem l'aigua destil·lada en un got mil·limetrat. Col·loquem en remull els trossos de cola en un recipient amb els 500 centímetres cúbics d'aigua destil·lada i el mantenim entre 12 i 24 hores. La cola s'esponjarà augmentant el doble el seu volum. Diluïm la cola esponjada en estat gelatinós, removent i aplicant-li calor al bany maria. L'aigua cola ha d'estar ben calenta, però sense arribar mai a bullir. Amb aquest líquid hem d'aplicar 2 o 3 mans sobre les tauletes, realitzades de forma generosa i amb insistència, removent, sempre en calenta, carregant bé la brotxa i assegurant-nos que penetre i cobrisca tota la superfície, directament sense esperar l'assecat entre aquestes mans. Obtindrem una superfície prou coberta per a aquest tipus d'imprimació. És important assegurar la bona penetració, la qual cosa pot millorar passant primer una espàtula o raedera i després allisant amb la brotxa. Deixem assecar completament, en posició horitzontal i ja tenim acabades nostres 5 tauletes preparades per a pintar damunt. En les tauletes és preferible no aplicar aigua cola per la part posterior i així després es podran colar al bastidor si es desitja. Al principi certament es doblegaran, però després, emmagatzemades en horitzontal, amb el seu propi pes recuperen perfectament la seva forma plana. Ara realitzarem una creta. D'aigua cola apliquem una única mà ben consistent, la qual anomenem aparell, i reservem el sobrant. Deixem airejar i abans que asseque per complet apliquem una primera mà d'imprimació, elaborada segons el següent procés. Pastem els pigments amb una mica d'agulla destil·lada de forma espessa i homogènia. S'afix removent la resta de cola dissolta al bany de maria. Passem la imprimació a la cassola per a mantenir-la sempre calenta. Donem la primera mà d'imprimació integrant insistentment en el porus del llenç, amb brotxa i espàtula o millor imprimadera. Podem optar per diversos acabats, que aparega la textura del llenç tal com queda. Rebaixar la textura creuant la brotxa per damunt en diversos sentits abans que asseque. Per a diferent to de base, en la recepta substituir el pigment blanc de titani totalment o parcialment per un altre color. Per a insistir amb noves mans, aquestes aniran rebaixades per addicions d'aigua aproximadament al 10%. Les mans següents es donen sempre en calenta. Sobre sec, removent contínuament. Per assegurar el control, realitza de forma individual la imprimació completa, de principi a fi. És preferible donar diverses mans fines abans que poques i gruixudes. Les restes d'imprimació es poden congelar, però mai s'han de mesclar amb una altra preparació, perquè les proporcions es descompensen. Si trobem un pèl, abans que s'asseque, el llevem espentant cap amunt amb la vora de la brotxa ben escorreguda, mai amb les mans ni una altra eina. No l'hem de posar a assecar a la calor del sol, radiador, calefactor o estufa, perquè es clivejaria. És important mantenir el suport en posició horitzontal fins a l'assecat definitiu. Hem après a realitzar adequadament una imprimació transparent a la cola de conill, així com una creta, i a conèixer les seues similituds i diferències. Disposar d'un suport amb una imprimació adequada és un requisit al llarg dels nostres estudis i en el món professional, perquè determina l'expressivitat i estètica pictòrica, així com l'estabilitat de l'obra en el seu conjunt al llarg del temps.